La Conchi ha anat a la casa del seu marit i anem a visitar Oli. L'Oli li has dit al Lula que vingui. Ves al meu ex i ens odiem. Doncs feu les paus. Anem a casa meva i dic que no vindrà. Anem amb el meu tractor i dic que sí que vindrà. Tu guanyaràs. No hi havia ningú a la gasolinera. Doncs marxem sense pagar, no ens passarà res. Anem. Tenim un 06, no han pagat la gasolina. Ja he pagat la multa i la gasolina. Ja ho sabem, però estava conduint el tractor sense carnet i li hem hagut de confiscar el vehicle. Hi ha una cosa que es diu transport públic. Porteu tots els bitllets? Els hem comprat? Crec que no. Què? Bueno, no passa res, seria molta mala sort que el revisor passés justament avui per aquí. Bitllet, sisplau. Però no podran tornar a viatjar en transport públic i si les tornem a enganxar hauran d'anar a la presó. Podria ser que els clients no vinguessin per... Pau i amor, Soc jo. Diu si amor de compte. Qui em demana? que senta. Hisenda, entri, si us plau. Un tal picotero l'ha denunciat perquè no va cobrar quan va venir a treballar aquí. Té una multa de 2.000 euros. Jo no tinc aquests diners. En aquest cas, el bar ja no està en la teva propietat. Surte quan sigui possible. Què faré, Jordi? Què faré sense el meu bar? Calma. No puc. Farem una cosa. Aniré al lavabo i quan torni et vull veure tranquil. No sé si podré, Jordi. I ara com anirem a casa del Manel? Aquí hi ha un cotxe. Arrenca? Sí. Doncs fantàstic! Pau, ja ha sortit. Pau, què és això? Estimat Jordi, si estàs llegint aquesta carta, és que me n'he anat amb la teva filla, la Lila, a buscar un altre lloc on treballar, ja que el meu bar ha sigut tancat. Aquell lloc on havia viscut tantes emocions, il·lusions. Creia que era el principi d'un nou projecte, però ara ha quedat tancat i jo necessito buscar alguna cosa que ompli la meva vida. Moltes gràcies per tot fins ara, Jordi. La Lila i jo no t'oblidarem mai.